en 4 minuts, gairebé 5, de 2:15 del migdia, enfilem la recta final al magazín de Ràdio Sant Feliu i ho fem parlant de noves tecnologies amb en Carles Roca, senior manager a Seidor Open Trends. El tenim aquí, als estudis de Ràdio Sant Feliu. Carles, molt bon dia. Bon dia a tothom. Bon dia i bona hora. Ui. Estupendament. Trobo que molt enèrgic, no? Sí, sí, ui, igual és que m'han pujat molt el volum del micro, no ho sé. No ho sé. Crec que és el volum de veu. He esmorzat jo avui, abans de venir a la ràdio. Ben fet. S'ha de fer així. Has de venir pixat, cagat i esmorzat, com diria la meva iaia. Perfecte, sí, doncs ja ho hem fet tot, segur. Carles, avui parlarem d'energia. Sí. És que no sé si sabeu, però és que el Carles s'acaba de comprar unes plaques fotovoltaiques i ara, clar, tot gira a l'entorn de l'energia. Això ho fem molt, que ens comprem una bici i tot és la bici. El que em passa a mi és l'estadística significativa global, ja no de Sant Feliu, sinó del grup mundial. En general, sí. Sí, no, el que passa que, a veure, jo, a banda dels números, que aquí no podem parlar ara de companyies en concret i tot això, però, bueno, vaig pensar, home, hi ha una certa component de tot això de fer un canvi una mica a títol personal, no? De dir, vull continuar sent igual de contaminant o no, una mica de crisi de consciència. I volia indagar sobre aquesta qüestió i veure realment com es produeix l'energia a nivell mundial, perquè d'això no en sabia massa, i anant mirant una miqueta per on van els tiros i he pensat, home, doncs aquí hi ha algunes sorpreses que potser a la gent li interessa conèixer, no? Doncs sí. I d'aquí he vingut a estudiar aquest tema. Molt bé. Doncs, si et sembla, comencem per saber com està la producció elèctrica, com deies tu, a nivell mundial. Doncs mireu, una dada curiosa. La majoria de la producció elèctrica mundial avui en dia la fan els xinesos o la Xina, que ve a ser més o menys el mateix, no? I, curiosament, a Espanya, podríem dir, no, és que Espanya és un país important en el món. Pues no pintamos nada. No. Esta és la realitat. A Espanya no està ni als 12 països principals de producció elèctrica mundial. Potser en el passat sí que havia sigut, potser estàvem als 15 primers, però això ara mateix no ho és. I no ho és bàsicament pel paper de la Xina al món, perquè si comparem la producció elèctrica de la que hi ha ara amb 20 anys, bueno, 20 anys enrere, l'any 90, o sigui 30 anys, no? Doncs avui en dia la Xina, o sigui, que abans no, pràcticament ni sortia, bueno, si sortia les estadístiques, però era la meitat dels Estats Units, vale? Avui en dia és el doble que els Estats Units. I els Estats Units és de l'ordre, pues no sé, del triple que el Japó, vale? O el quadriple que el Brasil i que el Canadà, que són països més o menys del mateix volum. No? Per tant, o sigui, estem dient que la Xina és el 60% aproximadament de la producció elèctrica mundial, no? I a tots els efectes, això és el que realment condiciona el món, no? Doncs sí. Llavors, clar, estem parlant d'energia elèctrica, però l'energia verda segueix una tendència com ha fet la Xina amb aquest sorpasso als Estats Units? Home, la producció verda ha augmentat a tot el món significativament. O sigui, poder ara és el doble tranquil·lament del que era fa 30 anys, no? És a dir, bueno, el doble ben bé no. És a dir, diguéssim que ha augmentat 10 punts, però, clar, com veníem d'una xifra molt baixa, doncs era, o sigui, fàcil. En el mix total de consum, no? És a dir, ara estem en xifres de que el 30% global del consum elèctric ja prové de fonts renovables. Però, clar, fa 10 anys, o sigui, era menys de la meitat, no? Llavors, bueno, fa 30 anys era menys de la meitat. Per tant, doncs ha augmentat significativament. Clar, què passa? Els xinesos estan amb aquest promig. Estan al promig del 30%. Clar, vol dir que si ells no fan, ells no tiren de l'energia verda mundial o global, aquí hi ha aquest mix d'energies, perquè sabeu que no totes les energies provenen d'una única font, no? O sigui, tenim el gas, tenim el carbó també, vull dir, encara hi és, petroli, hi ha gent que crema petroli, l'energia solar, vale? I la fotovoltaica, que, bueno, fotovoltaica és la solar, perdoneu. No, és l'energia... Tanto monta tanto. Monta tanto, però després també tenim l'eòlica, vale? Però clar, el mix en cada país, això és molt variable, perquè hi ha països com Espanya, que té vent, i fantàstic, podem posar aerogeneradors, però hi ha països que no tenen pràcticament vent,
o hi ha països que no tenen pràcticament sol, i llavors, o sigui, l'eficiència... O sigui, tu un panell solar la pots posar tot arreu, no? Però l'eficiència del panell varia moltíssim. O sigui, no només si hi ha ombra, sinó la quantitat d'hores de sol rebudes en una zona determinada. I això fa que, si tu et gastes, poses panells, et gastes 10.000 euros i estàs en un lloc que plou molt i, per tant, hi ha núvols, doncs l'eficiència del panell cau en picat, no? Llavors, clar, has de buscar una mica la rentabilitat. Pues això, a escala planetària o a escala país, doncs és una mica la suma de tot, no? Hi ha països que, per exemple, a Venezuela li és baratíssim el petroli perquè és un país productor i li costa molt poc. Doncs té, encara que sigui un país amb vores de sol, és poc propens a tenir energia renovable, no? O sigui, aquesta és una mica la història. És a dir, que sí que s'estan fent els deures, o sigui, està augmentant globalment, però, clar, depenent molt de la Xina. I també depenent de la Xina pels preus, perquè els panells solars, gràcies a la Xina, s'han abaratit moltíssim. En l'època del Zapatero, Espanya es va fer molta inversió sobre aquesta qüestió i es va avançar molt. Però els xinos realment són els que han aprofitat aquesta tirada, fins i tot del que alguns països europeus van invertir en investigar aquestes tecnologies. Les han fet molt més eficients i el cost de producció per panell cost unitari ha caigut una barbaritat. Això també ha fet, a banda de les subvencions que ens donguin, doncs que surti rentable el tema de l'autoconsum i aquest tipus de coses, no? Estava pensant que normalment, a veure, les administracions públiques són les que han de donar exemple i cada vegada veiem més edificis municipals, no? Sí. Poliesportius, escoles, que instal·len doncs panells solars, i l'eficiència realment, el que dèiem, no? Amb les hores de sol que tenim, doncs pel volum que necessiten, la veritat és que és bastant rendible, no? I rendible, sí. Però, en canvi, sembla que les administracions públiques tampoc ho posen gaire fàcil per les persones que a títol individual volen, doncs, això, no només contribuir a fer, doncs, el món més sostenible, sinó que, a més, doncs, vol estalviar energia amb els preus que tenim actualment, no? Clar. Que cada vegada, a més, apunta que la cosa anirà pujant. Sí, bueno, són dos temes, no? O sigui, és a dir, el tema del preu del cost del quilowatt, no? Que sí que a Espanya des del 2020 això s'ha disparat a saco, ara ha baixat una miqueta, però és de l'ordre de 4 vegades el que pagàvem, el que costava el quilowatt, doncs, fa 20 anys, no? O sigui, és una barbaritat, o sigui, és molt més que la inflació. I sí, efectivament, o sigui, aquí el tema és que hi ha coses que són més o menys clares, que van directament sobre el teu IRPF, però, clar, si tu li preguntes a un consumidor que li expliquin de manera simple, jo penso que el que hauria de ser és... vostè és una companyia elèctrica, no?, o una comercialitzadora. Doncs perfecte. És posar les subvencions en aquella línia i que llavors fossin ells els que et posessin els panells i que tu no haguessis de córrer amb el risc. Ni reduccions de l'IBI, ni reduccions de la renta, ni històries. Escolti'm, jo em poso un panell, vale? Doncs vostè me'l subvenciona al 100%. Jo ja faré prou de cedir la meva teulada i llavors, com això produeix, doncs vostè m'ho descompta directament. Si produeix més del que jo consumeixo, doncs vostè m'ho descompta de la factura. I no m'ho descompti del preu de cost, del quilowatt. Descompti-m'ho del preu de venda, perquè, o sigui, al cap i a la fi, jo no puc intervenir en el mercat com un productor normal, no? Bueno, això és una mica injust i una mica soviètic, el que acabo de dir, però bueno, això... Les coses haurien de ser clares en aquest nivell. És a dir, no em feu invertir uns quartos que no tinc molt clar per on ve el retorn i tal. Jo he fet aquests números i li vaig haver de dir al comercial, diu, escolta'm, m'ho pots posar en un paperet? Dic, si jo calculo quina és la vida útil d'aquests panells? 20 anys. Perfecte. Dic, home, jo no sé si aguantaran 20 anys, perquè també perdran potència. Però és igual, 20 anys és el que garantiu, no? 25. Perfecte. Doncs a 20 anys em dius... comparat amb el que em costa 1.000 quilowatt ara, amb aquest preu, et dono la informació del meu CUPS. El CUPS és allò que posa el rebudet, que és el numeret que té el teu comptador. Doncs el CUPS aquell, amb aquell CUPS, tu li dones a la companyia i poden saber el que consumeixes de promig cada mes i tot això. I aleshores ho poden saber absolutament tot. Llavors tu això li dones aquesta informació, perquè són dades teves, amb un altre, dic, calcula això, en el preu que jo pago ara amb el preu que tu em cobraràs, amb el contacte que em faràs,
el que valen les plaques, quan haig de pagar i les subvencions que puc rebre, suma-ho tot, ta-ta-ta-ta, doncs això és la inversió contra l'estalvi, amb aquest horitzó d'anys. I m'has de dir en quin any recuperaré la inversió. Clar, què passa? No és el mateix quan tu tens una casa només... Amb això, els números els entendria pràcticament tothom, vale? Però els números no són rentables per tothom. Tu has de calcular que si tens una segona residència, hi ha un factor aquí molt important, que és que tu pots tenir una teulada a la casa del poble, aquí Sant Feliu, que gairebé tots som una mica de poble, doncs perquè moltes de les famílies que hi ha aquí van venir als anys 60, no? Si no abans. Doncs molta gent guarda la casa del poble. Bueno, doncs amb aquella teulada, si tu tens llum, pots aprofitar-la i compensar el consum d'aquella casa amb el consum que fas aquí a Sant Feliu. Aquí a Sant Feliu vius en un bloc, doncs igual no hi ha suficient superfície perquè tothom posi les seves plaques, vale? Però a la casa del poble sí. Llavors es tracta de fer aquests números de compensar una cosa amb l'altra, no? I llavors, bueno, però tot i així, el més fàcil seria, escolti'm, a mi no m'expliqui cuentos, jo em poso les plaques que vostè em digui, jo li cedeixo la meva teulada una sèrie d'anys i vostè em garantitza un preu de consum. I amb aquests números ho entendria la gent molt fàcil. I no em parli de subvencions. Les subvencions les rep vostè i vostè fa tot el que... Jo no tinc per què estar aquí ara declarant-me a la renta o esperant-me que em vingui la deducció, perquè si igual no me l'abonen, llavors no tinc calés per pagar les plaques. Vull dir, és una mica el lío, val? Jo crec que això és una cosa que l'administració hauria de solucionar. I perdoneu el rotllo, eh? No, no, però sí. Però és així, és així. Sí, sí. Estàvem parlant de les plaques solars i de com, bueno, com fomenten, no, el respecte pel medi ambient, sí, i demés. Podríem parlar de com es redueix, no, la producció de CO2, sí, i com això ajuda... Sí, clar, efectivament. O sigui, hi ha dos factors supercrítics per reduir les emissions de, diguéssim, de tones de CO2, que no són ben bé tones, és un número... calculat, però no us penseu que són que les pesen i les... Diu, hem reduït tants quilos, no? Però, bueno, és una mesura de contaminació, no? Doncs sí, evidentment, les fonts renovables tenen, a priori, menys costos de... O sigui, menys emissions, vale? I està bastant comprovat. Aquestes filosofies, no? És que tal, l'energia nuclear és menys contaminant. Bueno, és menys contaminant potser la producció, vale? Perquè produeix molta energia, però hi ha un altre problema que és el residu, vale? I el residu avui en dia dura milers d'anys, no? I la seva gestió és molt costosa. Llavors podem dir que és poc contaminant, bueno, salvo que hi hagi un accident, que aquest és un factor no despreciable. No, a tenir en compte. A tenir en compte, però la gestió del residu és contaminant i és costosa, sobretot això. Però hi ha fonts que, clar, produir els panells té unes emissions i les bateries també tenen unes emissions, però la producció a llarg termini doncs, és poc contaminant, no? I si té un pes, evidentment, s'ha reduït a escala mundial doncs bastant. El que passa que, clar, com s'ha augmentat moltíssim la producció, doncs els objectius aquests que tenim de reducció global del CO2 a escala mundial no es compleix. I això és que és un problema. Sí que és un problema. Hi ha gent d'aquesta terraplanista que diu que, bueno, que això és mentida i tal. Bueno, pues, no sé què dir-vos. O sigui, la producció elèctrica és un fet mesurable, quantitatiu i en estadístiques mundials. I bueno, a veure, tampoc es pot ser injust amb el creixement de la Xina. No li podem dir a la Xina, dic, ara que tu estàs creixent, o sigui, has de tenir un paper molt més important que els altres. No, tothom se l'hauria de reduir globalment. I, de fet, la Xina està en un 30% que us comentava abans. A Espanya, si fa no fa, va per aquí, no? Però, bueno, o sigui, bueno, Espanya no ven bé, eh? O sigui, no ven bé. O sigui, aquí estem amb que els percentatges, diu, más o menos, diu, no, más o menos, no. O sigui, más menos que más. Más menos que más, no? Llavors, bueno, pues la Xina contamina molt, però també fa bastant. Som els altres que encara estem una mica per darrere, no? Sí, això és el que et volia preguntar, si Espanya està fent els deures. Que els ha entregat, ja sabem que no, perquè ja. Si els hagués entregat estaria entre els 12 primers països. Sí. Estem bastant per sota, per tant, però els està fent? Sí, a veure, Espanya té un pes important de les energies renovables, vale?
i s'han incrementat molt en els últims temps. El que passa és que si agafem les estadístiques, veurem que fa els deures perquè la seva producció elèctrica ha baixat una mica en els últims anys. Mm-hmm. Vale? Que no sé, s'ha de també comparar producció amb consum, vale? Perquè pot ser que estiguem produint o produïm menys, vale? I en canvi en consumim molta més. Però si ho mirem només pel cantó, és a dir, que importaríem, eh? Si, uh-huh. si consumim més del que produïm, importaríem. I va haver uns anys que importàvem molta electricitat de França, que fonamentalment és produïda per mitjans d'energia nuclear, no? Tu no saps realment pel canuto de l'electricitat d'alta tensió què és el que t'està entrant. Home, saps que el país està produint i saps quines són les seves fonts, uh-huh. no? Però l'electricitat, una vegada consumida, és la mateixa, no? No és com el dièsel, diguéssim, o la gasolina, que saps el que tires, no? Però Espanya està per sota perquè la seva producció des de l'any 2006 està en línia a la baixa. És veritat que vam tenir un pico al 2016, però des de llavors que anem una mica a la baixa. I sí que és cert que amb instal·lacions fotovoltaiques doncs estàvem amb una potència instal·lada de 38.000 milions de watts, vale? Uh-huh. I ara estem en 77. És a dir, que del 2010 al 2023 hi ha un increment del doble, vale? de la capacitat. O sigui, anem pel camí, però ens faltaria molt més recorregut. O sigui, hauríem d'incrementar-nos tranquil·lament 20 punts més, tranquil·lament. I abans deies el dels ajuntaments. Clar, els ajuntaments i les indústries s'instal·len bastant de capacitat. Entre altres coses, perquè tenen bastanta superfície, moltes fàbriques, vale? I els camps també, per poder fer instal·lacions. I aquí ja estem parlant de percentatges del 25-30%, no? En el que és el consum energètic, diguéssim, més sostenible, no? Amb aquestes fonts renovables. El qual està bé. El que passa que nosaltres, per el consum domèstic, encara estem molt lluny. També potser perquè nosaltres vivim en pisos i els alemanys, per exemple, que tenen menys pisos que nosaltres i molta més casa, doncs fan ús de les seves teulades de manera més eficient que nosaltres. Però bueno, l'Espanya vaciada podria ser un gran negoci, de teulades, sincerament. I avui en dia doncs no ho és, no? És més eficient el consum elèctric que ara, que fa, per exemple, 20 anys? Sí, sens dubte. Sí, sí. Això és una dada rellevant. I jo, aquí hi ha molts factors, no? Des dels electrodomèstics que fem servir a casa, a les maquinàries que es fan servir, i també un altre tema, que és el tipus d'activitat que fem. Clar, què passa? Nosaltres, i és un fet que a Catalunya passa de manera claríssima, aquí a Sant Feliu tots ho sabem, doncs que el pes de la indústria amb el global de l'economia ha anat baixant, vale? Que també, perquè s'ha anat bastant a altres països com la Xina i altres puestos així, i l'economia de serveis cada vegada té més pes. Clar, si nosaltres sumem una manera d'eficiència, de càlcul de l'eficiència a nivell macro, és mesurar el consum elèctric en virtut del PIB, no? És a dir, quants quilowatts necessitem per produir aquest nivell de PIB. Val? Clar, què passa? Els serveis consumeixen menys electricitat que la indústria. Val? Per unitat de... per euro facturar, per dir-ho d'una manera. Si fem l'agregat de tot, doncs, clar, el pes dels serveis a Espanya cada vegada és més gran i tal. Clar, on es veu una dada claríssima? Això hi ha uns números que ara no comentaré quina antena, després amb l'article que posarem, doncs sí que us dono la informació, però el Regne Unit té un índex d'eficiència amb aquest rati que comentàvem de PIB partit per... o sigui, quilowatt més o menys partit per PIB, que és del 0.05, vale? I el Japó és del 0.076. Clar, aquí això sembla com quan fan el test de l'escolèmia, que a vegades et paren i el guàrdia t'ha de dir, no sap ben bé on està el zero, no? Perquè el zero és tant d'allò. Doncs aquí és una mica d'això. Però clar, Espanya és del 0.065. Aquí, gràficament, comparat amb el Regne Unit, Espanya és de l'ordre de 5 vegades menys eficient que el Regne Unit. Clar, al Regne Unit què li passa? Que
ja no li queda pràcticament indústria. El país que va inventar la indústria, no? És un país que té molta economia de serveis, no tant la turística, però té indústria financera superpotent i indústria tecnològica bestial, no? I, bueno, doncs ja ho veus. Egipte, que és un país molt més subdesenvolupat que Espanya, té pràcticament les mateixes xifres d'eficiència energètica. Uh-huh. Vale? Clar, què passa? Que jo sàpiga que Egipte té la presa de Suan, que és bestialment gran, i que poder pel consum que té el país, igual, doncs no... doncs queda molt compensat, no? Però França és més ineficient que Espanya, curiosament. Uh-huh. Curiosament. És a dir, s'ha millorat molt l'eficiència a escala mundial. Doncs, sí, si agafem amb aquest mateix rati, una mica inexplicable, vale? Doncs estàvem en ratis a l'any 90 del 0,18 i ara estem en ratis del 0,13 i tal. O sigui, s'ha millorat. I a més és bastant lineal. És a dir, que el PIB s'està com... el quilowatt, que era bastant yonqui de la indústria, uh-huh, s'està desvinculant una mica d'això. Gràcies també al factor de l'electricitat, les utilitats verdes i a l'increment de la productivitat i la qualitat del consum. I des d'aquest punt de vista, sí, però és insuficient per arribar als objectius del 2030, no? Que es, uh-huh, es parlava de tenir el 40% de consum, o el 50%, no recordo ara exactament, a l'any 2030, i anem lluny, per arribar. Molt difícil. Sí. Per tant, si et pregunto si arribarem a consumir energia verda de veritat... Jo crec que sí. O sigui, el tema és... Però si et poso un... Una data. Una data, no... Ostres, jo no sé, però clar, si anem a aquest consum que porten els xinesos, uh-huh, jo suposo que arribarà un moment que s'estabilitzarà, és a dir, passarà com aquí a Espanya, no? Que també començarà a caure, no? Uh-huh. En canvi, els xinesos, o sigui, continuen cada any consumint més electricitat a nivell mundial. Bueno, suposo que arribarà un moment que s'estabilitzarà, però jo diria que dintre de 50 anys sí que ho veurem, uh-huh, que tota l'energia serà verda o gairebé verda. No podem continuar tirant aquestes tones de CO2 a l'atmosfera perquè és inabordable. Uh-huh. Sí, en fi, no vull ser pessimista, però no, la cosa no pot continuar així. En tot cas, d'aquí 50 anys, em sembla que tu i jo no sé on estarem, però... Bueno, no sé, 50 i 50, 100. Bueno, igual sí, però... Home, que treballant no, que puguem estar tranquil·lament fent una altra cosa. Perquè Farem com el punt 7, eh? No està demostrat que haguem de desaparèixer d'aquí 50 anys. Ah, sí. No? Sí, sí. Per tant? Sí. Bueno. No? Fins que algú... Bueno, el punt 7 va continuar molts anys donant classe. Sí. Sí, sí, a l'IQS. Jo no sé fins quina edat va continuar donant classe, però... Però finalment... Bueno, no, va traspassar no fa gaire, però jo diria que amb 75 anys igual donava classe encara, eh? Sí, sí, pot ser. I tant. En fi, jo amb 100 anys sí que no... Bueno, no sé què voldré fer dintre de 100 anys. No tenim clar ni què farem demà. No. Ni si sí tindré els panells encara, no? Exacte. Ahí està. Doncs, Carles Roca, senior manager a Cedro Pentrens, moltíssimes gràcies un cop més per acompanyar-nos. I no sé si vols donar aquesta primícia, eh? Ah, sí. No, us vull donar una primícia a Sant Feliuenca, que tornarà l'equip de handball del Sant Llorenç dels super sèniors. No sé quin nom ens volen posar, si mega sèniors o ultra sèniors. El més sènior que hi ha, però hi ha gent que havia jugat, que jugarà amb aquest equip de veteranos, que havia jugat al mític equip que havia arribat a primera divisió. Val? Llavors, des d'aquí faig una crida a l'Ajuntament de, si us plau, que ens proveeixin la pista coberta, perquè no tenim edat per jugar a la descoberta, ja som gent gran, i allà hi ha pols, i si ens caiem i ens palem el genoll, ja prou que molta gent se'l va pelar quan la pista aquí estava davant de la piscina municipal. Estic parlant del Pleistocè, no? Però era així. Llavors jo us demano que si torna aquest equip mític a entrenar, doncs que ens deixeu la pista coberta del Chepkin, que es diu Chepkin perquè era un gran jugador de handball. Uh-huh. O sigui, vull dir que ara em sembla que també volen venir els del futbol sala. Dic, home, el futbol sala podeu jugar a l'intempèrie, no cal que jugueu allà i ens ocupeu tot, eh? I això també ho demano a l'alcaldessa, si ens sent, que, si us plau, tinguin prioritat els del handball, que som l'esport estrella d'aquí Sant Feliu. Molt bé, molt bé. Doncs queda dit, eh? Queda dit, eh? Fantàstic.
Carles, moltíssimes gràcies. Gràcies i fins aviat. Fins aviat, adéu.